Avui us parlarem de la fibromiàlgia. La fibromiàlgia és una síndrome clínica que forma part de les anomenades síndromes de sensibilització central. Llavors, es caracteritza principalment per dolor muscular, muscular tendinós, generalitzat. Aquest dolor són persones que tenen molta sensibilitat, una sensibilitat extrema en qualsevol punt que els hi toquis a nivell de cos, qualsevol punt predefinit, a la pressió tenen un dolor exagerat, no inventat sinó exagerat, i sí que va acompanyat, aquest dolor sobretot va acompanyat de fatiga, sobretot de fatiga crònica, de trastorns del son i també com a conseqüència de trastorns de l'estat d'ànim, això principalment. Són majoritàriament dones, hi ha un tant per cent molt petit d'homes, com la majoria de malalties de l'aparell locomotor, i aproximadament l'edat seria la que oscil·la, la mitjana seria entre 40 i 49 anys. La fibromiàlgia no hi ha una causa coneguda i tampoc no hi ha ni alteracions radiològiques ni analítiques, vull dir que en principi al no conèixer la causa, el tractament que hi ha, diguéssim, és molt pal·liatiu. No hi ha un tractament farmacològic, per exemple, eficaç, sinó que és molt pal·liatiu. El que es tracta és pal·liar el símptoma. Si la persona té dolor, es tractarà amb analgèsia, es tractarà amb relaxants musculars. Si hi ha, per exemple, amb antidepressius, que els antidepressius no només són per l'estat d'ànim, per millorar-lo, sinó també per tractar el dolor. Si la persona té trastorns del son, el que es tractarà és amb hipnòtics, per exemple. A part del tractament farmacològic, també hi ha tractament no farmacològic, que formaria part principalment la teràpia psicològica, que és la teràpia cognitivo-conductual, que el que es fa és treballar amb la persona tècniques i eines per enfrontar-se millor en el seu dia a dia, per enfrontar-se millor amb el dolor i la fatiga, per portar-ho d'alguna forma millor. Llavors es tracta amb aquesta teràpia i es tracten diferents temes a través de les emocions, dels pensaments. Es treballa també les tècniques de relaxació i meditació, que és una cosa que hem d'invertir moltíssim. S'ha d'explicar a la persona la importància que tenen de cara a millorar el seu dolor, sobretot. Després també es treballa i es fomenta tot el que és l'activitat física. L'activitat física en una persona que té dolor, hi ha molts estudis que evidencien que és imprescindible per poder millorar la força muscular, la debilitat muscular que tenen aquestes persones, la seva atròfia, i el que fa és aconsellar-los una sèrie d'exercici que sigui regular, que sigui constant, sobretot de cara a poder tolerar millor aquest dolor i aquesta fatiga. I després també es fomenta molt els hàbits de salut, les conductes generadores de salut, es treballa l'alimentació de forma específica, es treballa tota la higiene postural, també es treballa la higiene del son, perquè és una de les alteracions més grans, l'alteració de l'insomni, està molt present, i bé, es treballa altres coses, depenent una miqueta de la necessitat de la persona.